en les investigacions de l'atemptat de Barcelona i Cambrils. Des de dissabte, aquest era l'objectiu principal de la policia, el conductor que va fugir de Barcelona el mateix dia de l'atemptat. I després de ser identificat per la policia aquest matí, finalment ha estat abatut en una vinya a prop d'una gasolinera, al terme municipal de Subirats. I anem en directe, Fàtima Llambrich. Doncs d'aquí fa molt pocs minuts que s'han emportat el cos. Ha fet ja l'aixecament del cadàver. Tot això comença a les 3:30 de la tarda. És quan Mossos rep els primers avisos de testimonis que diuen, recordem que això és 1 hora i mitja després de que hagin facilitat oficialment la foto de Llunes i haguessin fet esta crida ciutadana. I de fet ja s'alertava de que podia haver canviat la fesonomia. Doncs hi ha els primers avisos de testimonis que diuen que l'han pogut veure i hi ha un dels testimonis que diu jo tinc coneixements de fisonomia i, per tant, també se li ha donat més credibilitat. També alguns policies l'havien avistat. Llavors s'activa Mossos i una patrulla de proximitat, acostumada a la zona, a patrullar per zona rural de camins. És quan troba Llunes ajupit entre les vinyes, intentava amagar-se. Després, quan el detecten, doncs, anava vestit amb camisa, obre la camisa. Els Mossos identifiquen que porta un cinturó que podria ser d'explosius, acabat sent cinturó simulat, i és quan l'abaten, quan determina a l'es gran i quan veuen que porta el cinturó d'explosius. Aquesta situació s'ha donat just a mig quilòmetre d'on estem situats ara i això ha passat aproximadament, us diem, sobre les 4 de la tarda quan ha començat aquesta persecució. Tot plegat ha començat amb l'avís d'una veïna que hauria vist prop de Sant Sadurní el que seria l'autor material de l'atemptat. I els Mossos, com explicaven a través de Twitter, han posat en marxa un dispositiu policial. Han tallat els accessos i han començat a pentinar la zona. El desplegament de periodistes ha estat immediat. És una gran notícia per a les persones japoneses. És xocant, evidentment. Barcelona és molt, molt familiar per a les persones japoneses. Many Japanese tourists is coming here as well. He escuchado primero unos tiros y de enseguida un montón de tiros, entre 50 y 100 tiros he escuchado. He vingut aquí, que encara m'han deixat passar, tinc el cotxe una mica més avall, però és clar, no.